Molt bé. Aquesta reunió virtual del grup de treball d'economia marxista de la Societat Catalana d'Economia. Com vosaltres sabeu, aquest grup és un grup tancat, només dedicat a les intervencions dels socis. Aquesta és la decisió que ha pres la Junta de Govern de la societat i, per tant, nosaltres la seguim. Això no vol dir que, quan convingui, podem proposar a la societat alguna sessió que sigui més oberta a la participació externa dels socis. M'hagués agradat que avui s'haguessin apuntat a aquesta sessió economistes d'orientació postkeynesiana importants, que són membres de la societat i, per tant, que poguessin interferir, intercomunicar amb nosaltres sobre aquest tema perquè no fos solament un diàleg estrictament entre marxistes i la teoria monetària moderna. Bé, saludem la presència d'en John, que és de l'entitat Acció de la Generalitat. Bona tarda. I jo ara passaré, com hem dit entre nosaltres, dels ponents, abans, a parlar primer del futur del parlant vinent. Jo us proposo comentar els següents temes. Continuar amb sessions sobre teoria del valor. Jo en veig dues. Una, que ens faria el Daniel Latorre amb el seu document que està penjat al blog del grup de treball d'economia marxista de la societat. Hi ha unes petites modificacions d'última hora que cal posar, però, per tant, ja us ho podeu mirar i pot ser interessant que ho féssim. L'altra, demanaria al Josep Maria Vegara, que és l'autor d'un llibre clàssic sobre teoria marxista del valor i tots els seus crítics, que ens expliqués la crítica a la teoria del valor que han fet a partir del problema de les equacions de Marx. L'altre tema que podria donar lloc a una tercera sessió seria un debat sobre els dos últims llibres de Harvey que plantegen el problema general del capitalisme en l'etapa actual, per tant, el tema del Tercer Món, explotació, exploració, etc. I aquí hauríem de trobar un ponent que estigués disposat a fer aquesta presentació. Després, m'agradaria trobar un ponent universitari que ens parlés del marxisme analític i que ara fa poc ha mort un dels seus representants més importants i que ens parlés de la vigència del debat o carreró sense sortida al voltant del marxisme analític. I aleshores jo et faria una sisena sessió que la faria sobre la nova globalització post-pandèmia i quins aspectes nosaltres creiem que cal tractar des del punt de vista de l'economia marxista a partir dels canvis que genera doncs, el canvi climàtic, els canvis en les relacions de producció, els canvis en les cadenes de producció, tots els canvis que estan lligats a la nova globalització. Després jo m'agradaria que en aquest grup algú o alguns dels socis es dediquessin a fer un llistat, un recull de revistes i publicacions recents d'orientació marxista per posar-les al blog i que tinguessin tots referència d'aquests temes. Com vosaltres veieu, ja hi ha coses penjades al blog. No hi ha cap revista d'orientació marxista penjada. Hi ha coses procedents de la World Economic Association, que, com vosaltres sabeu, de les dues associacions internacionals, hi ha la International Economic Association, que és més formal, i la World Economic Association, que accepta posicions més heterodoxes. De tota manera, qui porta en aquests moments la World Economic Association és un sefardí important que es diu Danny Roderick, que és també
una persona que intervé al Congrés de la International Economic Association, que es farà virtualment a començaments de juliol. Amb aquest congrés de la International Economic Association també hi participa, per exemple, Stiglitz, un premi de Nobel d'Economia, que en aquest moment dissenteix molt clarament de les posicions centrals del pensament econòmic convencional, però que és, diguem-ne, una figura important de la International Economic Association. Jo, per tant, l'última recomanació que us faria seria que, si poguéssiu, intentéssiu seguir els treballs de la International Economic Association, que es fa a Indonèsia, porta més d'un any de retard, però que pot tenir sessions molt d'interès, i en concret hi ha dues sessions que porten el Stiglitz i el Dani Rodríguez, que poden ser de molta utilitat per a tots nosaltres. Bé, jo ara us he de parlar dels ponents i del tema. El tema teoria monetària moderna, l'explicaran ells en detall, sembla com si fos un intent de no enrampar-se amb el pensament marxista. Hi ha molts elements per mi de la teoria monetària moderna que lliguen amb una tradició marxista de crítica del sistema financer tal com funciona, del propi paper del diner, etc etc. Però la teoria monetària moderna s'ha desenvolupat als Estats Units al marge del pensament marxista explícit. D'això ens en parlaran els dos ponents. Els dos ponents són Agustí Colom i Josep Lluís Notívoli Velio. Josep Lluís Notívoli Velio és un funcionari públic molt actiu i molt lligat als moviments socials també, i que ens serà el primer a intervenir. És soci de la societat, com ha de ser, en tot cas, per part de tots nosaltres, els ponents d'aquesta reunió. I, per tant, saludo a l'Anxon Barroso, que no el coneixia com a soci i que havia fet soci recentment. És així? Molt bé, doncs benvingut. Bé, l'altre ponent és Agustí Colom, que és professor de la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona, però que ha tingut distintes posicions. Jo crec que respecte al que ens importa a nosaltres, la seva posició a la Sindicatura de Comptes, on va fer una tasca molt important com a síndic de comptes. Jo crec que no hem d'entrar en detalls. Suposo que a Wikipedia trobaríeu, o al web de la universitat, trobaríeu més referències. Per mi res més, cedeixo la paraula en primer lloc a Josep Lluís Notívoli, que ens farà una presentació de l'essencial del que ve a representar la teoria, la Modern Monetary Theory. Endavant, Josep Lluís. El que faré serà això, fer una introducció dels conceptes més importants de la teoria monetària moderna d'una forma molt succinta, a la vegada que fer primer ara una petita introducció d'emmarcar la teoria. El cas és que la teoria monetària moderna està de moda. La tenim dintre del Partit Demòcrata Nord-Americà, representada per polítics importants com l'Ocasio-Cortez o el Bernie Sanders. També a les xarxes socials està molt expandida, hi ha molta discussió. Randall Bright, que és un dels pares de la teoria, ha escrit el seu manual de teoria monetària moderna en el seu blog, en discussió amb tot aquell que ha volgut participar. Després tenim, per exemple, també dintre d'Espanya, Eduardo Garzón, que ha fet una introducció molt interessant i que paga la pena mirar-la, de vídeos. Ha fet una col·lecció de vídeos, 20 vídeos, de 8 a 18 minuts, depèn, que està molt bé. I, a més, podem trobar una gran discussió dintre de les xarxes socials del tema. Dintre d'aquesta discussió, una cosa a matisar abans de començar a dir res és que quan són discussions realment estan plantejades d'una manera molt estranya, i si un comença a treballar-se el tema a partir d'aquestes discussions es pot perdre, no? Quasi que podem dir allò de que la millor manera és, si volem començar a treballar aquest tema, anar allà on esté la teoria més ben formulada.
i més ben formulada la podem trobar al mateix manual de teoria monetària moderna del Randall Bright, que és un llibre que pot funcionar com una introducció molt bona, i el llibre, que és de divulgació, però que està molt bé, que és de la Stephanie Kelton, no? Que és el mito del dèficit. Els dos traduïts al castellà i que es pot dir. A veure, per què és tan important o per què té aquesta notorietat la teoria? La raó de que tingui aquesta notorietat ve fonamentalment de que la teoria monetària moderna representa una alternativa a les polítiques de l'austeritat. La teoria monetària moderna, en síntesi, el que diu és que el límit de la despesa pública no és el dèficit, sinó que el límit de la despesa pública finançada per emissió de diners és la capacitat productiva de l'economia. Això pot trencar, o sigui, pot canviar part de les polítiques que es porten fins ara. El fet de dir que el límit de la despesa pública no sigui el dèficit no vol dir que no hi hagi límit. Els pares de la teoria estan molt interessats en fer saber, en fer-nos arribar la idea de que sí que n'hi ha un límit, sí que n'hi ha límits. Els dos textos que he dit, el del Randall Bright i de la Stephanie Kelton, ho estan repetint contínuament. El Randall Bright ho estructura una mica millor. El primer que fa una sèrie de punts que dius quins són els límits, no? El primer límit és la inflació. Es pot finançar la despesa pública per emissió de diners, un estat sobirà ho pot fer, però el límit que hi ha és la capacitat productiva de l'economia. En el moment que s'arriba a aquest límit, comencem a trobar que la demanda no pot ser satisfeta i comencem a tenir inflació. Aleshores, en aquests moments, la recomanació és que s'ha de canviar de política. Els tipus de canvi també són altre element que marcaria el límit d'aquesta despesa pública, una evolució negativa del tipus de canvi, el que faria seria importar inflació. Estaríem amb la mateixa. Després, el Randall Bright introdueix un concepte que jo li dic Crowley Note d'economia real. Ell no li diu així, no parla de que sigui un desplaçament en aquest sentit, però sí que hi ha un límit, que és que si comencem a fer despesa pública i comencem a competir amb el sector privat en allò que ja està fent o en allò que ja té aquella capacitat productiva, està ocupada, no s'estaria complint amb l'objectiu de la teoria monetària moderna, que és que la capacitat ociosa, capacitat productiva ociosa, comencés a treballar per arribar a la plena ocupació. Així mateix, el Randall Bright també insisteix molt en que s'han de continuar portant, perquè és orientat per nosaltres, s'han de continuar portant els pressupostos per avaluar la inversió que es vol fer. És a dir, la teoria monetària moderna pot fer moltes coses diferents que l'austeritat, però té els seus límits. I els pares això ho assenyalen molt bé. Si el dèficit no és el límit, què passa amb els dèficits? No? Els dèficits i els superàvits en concret signifiquen que estem fent una despesa pública inferior a la recaptació d'impostos. Això portarà a que la despesa agregada de l'economia sigui menor. I, conseqüentment, segons la teoria monetària moderna, conseqüentment, el que passarà és que podem arribar a una crisi. La Stephanie Kelton, en el seu llibre, fa referència a una sèrie de treballs que correlacionen superàvits que ha tingut els Estats Units en el segle XIX i XX en conseqüents crisis. No sempre que hi ha una crisi econòmica, hi ha hagut un superàvit pressupostari, però quan hi ha hagut un superàvit pressupostari, després ha succeït una crisi. Al contrari, quan tenim un dèficit, el que estem fent és injectar diners dintre de l'economia. Sempre i quan no se superin els límits dels que hem parlat abans, això el que farà serà incrementar l'activitat econòmica i apropar-nos a la plena ocupació. En tot això, es posa sempre un exemple, si aneu als articles, que és el del Japó.
Japó en aquests moments té un deute que és el 250% del seu PIB. És un deute que ha acumulat en successius dèficits des del 2000, des del 1990, que va tenir la crisi que tot. En aquests moments, Japó està creixent a l'1,5, al 2%, que és poquet, però ja sabem que aquest poquet el que significa quan passen anys. Per altra banda, té pràcticament plena ocupació i és un dels països més robotitzats del món. Evidentment, el seu deute està més en iens, la seva moneda, és un país sobirà monetàriament, i el seu banc central es preocupa de que el tipus d'interès estigui baix, no? Que sigui a prop de zero. Sembla que aquella situació, que igual no es pot mantenir eternament, té altres problemes, de moment ha arribat a una situació d'equilibri que està bé. Això no vol dir que els dèficits siguin bons. Els dèficits ni són bons ni són dolents. Depèn de l'objectiu que pretenguin. Si un dèficit vol arribar a la plena ocupació, doncs està molt bé. Si el dèficit ens porta a una economia corrupta i clientelar, doncs evidentment això no ens interessa. Darrere de tot el que estic dient, el que tenen la gent de la teoria monetària moderna és un concepte de diner molt clar, que és el que es diu chartalisme. També es diu en altres llocs cartalisme, és a dir, aquest concepte és un concepte de diner fiat, no és un diner de mercaderia ni està lligat al patró or. Si no fos així, la emissió de diners per arribar a l'equilibri que es busca dintre de l'economia seria impossible. La emissió de diners estaria sotmesa a les reserves d'or i aleshores no podria fer-se. El que va passar el 1971 és que el Bretton Woods aquest acord va acabar i Estats Units va acabar amb el canvi, amb la convertibilitat del dòlar en or i de la paritat que hi havia entre el dòlar i la resta de monedes. I aleshores, a partir d'aquest moment, s'inicia un període en el que tenim una economia amb diner fiat. Però el comportament de la política econòmica en molts moments sembla que encara estigui lligada al patró. Dintre del chartalisme, que és el concepte de diner que tenen els defensors de la teoria, els impostos tenen un objectiu molt clar, que és el de dotar de valor al diner. Diuen que un estat escolleix una unitat de compte i que després el que diuen és que els ciutadans han de pagar els seus impostos en aquesta unitat de compte. Si algú havia pensat en tot el que s'estava dient fins aquí, que podien prescindir dels impostos, ja veiem que dintre del concepte de la teoria monetària moderna, per aquesta raó principal, no es pot prescindir. Donen més raons per les quals no es poden prescindir dels impostos. D'ells és que en un moment en què s'hagi emès diners de manera excessiva, els impostos serveixen per poder destruir aquests diners. També serveixen per penalitzar o premiar certes activitats econòmiques. No posarem exemples aquí, però tots pensem ja en el tema mediambiental. I també serveix per modificar i redistribuir la renda i la riquesa. Per tant, els impostos continuen sent una pota important de les polítiques econòmiques. Bé, a partir d'aquí, el que tocaré són tres conceptes més, molt, molt, molt concrets. Un d'ells és el crowding out financer, l'altre és la flexibilitat quantitativa, que no és teoria monetària moderna, i finalment el tema del treball garantit, que és la política estrella de la teoria. El crowding out, el que hi ha és que com el dèficit públic està finançat per diners, per la emissió de diners, aquest dèficit no entra en competició amb els estalvis de l'economia, els estalvis privats,
Per tant, l'activitat pública no entra en relació amb l'activitat privada. I, per tant, aquest concepte, si el finançament del dèficit ho fem així, no és un problema com es marca si el finançament del dèficit fos per deute. El tema de la flexibilitat quantitativa. Mereix la pena comentar-lo perquè a vegades es considera que és teoria monetària moderna i no és. La flexibilitat quantitativa és política monetària. La política monetària que intenta reduir el tipus d'interès a valors molt, molt baixos, propers a zero o fins i tot en algun cas negatiu. La política monetària, aquesta política monetària té la seva importància perquè fins i tot si parlem de l'any passat, del 2020, a Espanya, el 75% del deute emès per al govern espanyol, que pujava uns 118.000 milions d'euros, va ser comprat per al Banc Central Europeu. Això permet tenir el tipus d'interès molt baix i permet tirar cap endavant la política fiscal. Ara bé, aquesta solució, dintre de la teoria monetària moderna, el que es diu és que és una solució menys imperfecta en contraposició al finançament directe per part del dèficit públic mitjançant l'emissió de diners. És que deixa d'existir passos intermedis i, per altra banda, gran part dels diners que s'utilitzen en la compra de deute públic, el que passa és que es queden sense objectiu, perquè, òbviament, si no n'hi ha projectes d'inversió alternatius dintre de l'economia, difícilment ningú anirà a crèdit, encara que estigui un interès molt baix. I aleshores finalment acaben en llocs especulatius, en béns especulatius i tal. Bé, el tema, el treball garantit. El treball garantit, que és la política estrella dels teòrics de la teoria monetària moderna, ja podeu suposar el que es diu. És a dir, un país sobirà monetàriament, que és capaç d'emetre els seus propis diners, el que fa és contractar mà d'obra desocupada. Es tracta de crear un conjunt de programes als quals puguin acudir els treballadors en el moment que estiguin perdint el seu treball, la seva ocupació. I aleshores, per al sou mínim, en tots els tipus de treball es pagaria el sou mínim, el que tindríem és un treball adient a les seves capacitats i experiència. No es tractaria de formar la gent, sinó es tractaria de que la gent que ja té, que té l'ofici que sigui, doncs que ho exercís. Això, aquest mecanisme té una acció contracíclica. En el moment en què deixa d'existir, el treball al sector privat, hi ha un desplaçament cap a aquests programes i a la fora s'incrementa la despesa pública. I a l'inrevés. Aquesta acció funciona com un element contracíclic de l'economia. També, òbviament, produeix una reducció molt important del que és la pobresa. Els programes tenen com a objectiu generar llocs d'ocupació que no siguin contaminants. Aleshores, estarien adreçats a la cura de les persones, a la rehabilitació, fins i tot a infraestructures, a la creació d'infraestructures, a la seva renovació, a la cura de boscos. Dintre de tot el que he dit, hi ha una crítica que es fa a aquesta postura, i és que si parlem de cura de persones, podem trobar que en el moment en què l'economia es reactivi, creixi de nou, aleshores part d'aquests treballs desapareguin. La resposta que es fa és que els treballs essencials de cura de persones han d'estar inclosos en els programes i no han d'estar dintre d'aquests programes. No?
Una altra crítica que es fa dintre del treball garantit és que la creació dels llocs de feina és molt complicat, no? És difícil. Crear molts llocs de feina és molt difícil. En aquests moments, Estats Units està tirant cap endavant la política, o vol tirar cap endavant, una política del Biden, el que es pretén crear 19 milions de llocs de feina en aquests 4 anys que tenim cap endavant. Això pot ser més fàcil o més difícil, però aquí podríem veure quines dificultats tenen, no?, per fer això. Pensem que parlar de 19 milions de llocs de feina a Estats Units és una cosa, és equivalent, agafant la població total del país nostre, no?, és equivalent a parlar en el nostre país a 3,8 milions de llocs de feina. Que si poguéssim fer una cosa semblant, podríem haver acabat a l'atur. Cal dir, de totes maneres, que aquesta creació de llocs de feina, que pràcticament és treball garantit, darrere no necessàriament la teoria monetària moderna, perquè estan parlant, com tots sabeu, d'incrementar els impostos, com pot ser en el tema de les societats anònimes. Per acabar, una molt breu, dir que el tema de la teoria monetària moderna, encara que pot semblar un canvi de cicle, parlar de deixar el neoliberalisme per poder parlar, bé sigui amb la teoria monetària moderna o bé sigui amb alguna altra posició, tornar a parlar de la plena ocupació, de que la realitat, de que l'objectiu de l'economia no és tenir controlada la inflació, que també, no sigui ni per això, que l'objectiu de l'economia és que la població estigui. Sembla que hem canviat de cicle i que podem parlar una altra vegada de plena ocupació i no d'inflació, que és el que estava parlant el neoliberalisme. I ja està. A veure, té la paraula l'Agustí Colom perquè continuï la presentació, amb el més entès que al final els comentaris o les intervencions es poden fer en relació a qualsevol de les dues ponències. Agustí, quan vulguis. Gràcies per poder convidar-me a participar en aquesta sessió sobre la teoria monetària moderna i poder-ne fer una valoració tant des del marxisme com des del post-keynesianisme. D'alguna forma, perquè tu, Toni, ja ho deies al començament, la teoria monetària moderna s'ha construït en el marc del post-keynesianisme i, per tant, moltes de les crítiques o de les valoracions estan dins del seu propi espai, diríem, d'anàlisi, i la relació amb el marxisme, que assenyala algunes coses, diríem, és menor i, per tant, doncs, en aquest sentit, si volíem fer una anàlisi crític, hauríem de considerar tots els dos aspectes, no? Ja ho heu dit vosaltres dos i insistia el Joan Lluís, però jo crec que una de les coses importants és pensar que la teoria monetària moderna es centra en un àmbit molt específic dins de lo que és l'anàlisi econòmic. Se centra en un corpus teòric de la macroeconomia i bàsicament centrat en l'anàlisi de les polítiques fiscal i monetària. I, per tant, no té un model o no té un plantejament general sobre l'economia, sinó molt centrat el seu anàlisi d'estudi en aquests àmbits concrets. Però sí que n'hi ha un aspecte que és interessant d'assenyalar, i és que la teoria comença abans dels, vull dir, a finals de la dècada dels 90. O sigui, els primers treballs sobre teoria monetària moderna, que ja tenen una dimensió, doncs són el de Mosler, del 94, el de Randall Bray, el seu llibre del 98, o els treballs que fa la Stephanie Bell, que es diu Kelton, no? Tant en l'any 99 com en l'any 2000. Per tant, estem parlant d'una teoria recent, jove, però que té una part important, i és que, com és una teoria que se centra d'alguna forma molt important i, diríem, pràcticament de forma intensiva, en assenyalar la viabilitat de les polítiques fiscals deficitàries, és una teoria que neix molt abans de la crisi del 2008,
i per tant neix molt abans de que comencin a plantejar-se les polítiques d'austeritat i els debats sobre la política d'austeritat. És a dir, la teoria moderna, és anterior al debat de l'austeritat i hi ha defensa, connectant, com veurem ara en seguida, i algunes coses ja ho ha dit el Josep Lluís, doncs amb els plantejaments que van aparèixer a finals de, o a mitjans de la dècada del segle, a mitjans del segle passat, després de la Segona Guerra Mundial, o al voltant, diríem, de la Segona Guerra Mundial, on es va plantejar també, precisament, les polítiques fiscals deficitàries com una sortida de la crisi dels anys 29. Aleshores, l'altre, un aspecte important també assenyalat a la teoria monetària moderna, a l'hora de poder efectuar les seves crítiques, és que és, diguem, un grup reduït de membres actius, però molt compacte. És a dir, comparteixen una sèrie de propostes i de, teoremes i de, conceptes, tots i cada un dels diversos autors. Per tant, té una elevada coherència interna. I això, i a més, és un grup, diguem, en aquest sentit, també, diguem, bastant tancat. Però va guanyant adeptes. I, de fet, des de, en els últims anys, doncs, hi ha diversos autors, no?, que es van pronunciant en un sentit o l'altre. I, de fet, diguem, ja han aconseguit, doncs, que alguns autors neoclàssics o convencionals, des del Mankiw o a la Reserva Federal dels Estats Units, comencin a haver-hi treball, diguem, que suposen, però que, per tant, comencen a ser considerats. No? Aquests factors o aquests conceptes que diguem, els uneixen als plantejaments, bàsicament, són quatre. I que d'alguna forma Josep Lluís els ha mencionat, però en tot cas era per situar-los. Un és l'origen del diner, amb aquesta idea d'una visió cartelista del diner, les finances funcionals i, dins de, i vinculat amb això, amb la rellevància la política monetària, la utilització analítica dels saldos financers sectorials de Goodley i després que la seva principal proposta política econòmica no sols és l'estrella, sinó que és bàsicament la principal, és l'actuació de l'Estat com a ocupador en última instància, en últim recurs, que és el, concepte de, treball garantit. Josep Lluís ha parlat ja del cartelisme, vull dir, no afegeixo res més, per no anar-nos solapant. Sí que insistiré en els altres tres conceptes, que són els de les finances funcionals, la inestabilitat financera i la despesa deficitària. Abans d'entrar en ells, volia dir un aspecte. La major part dels autors, des de la seva, diguem, creació de la teoria o fundació de la teoria monetària moderna, des de mitjans, diríem, dels 90, a finals dels 90, fins a l'actualitat, quan han, en els seus textos han fet referència a quins són els seus antecedents, no?, i precursors, tots ells apareixen de forma, diríem, generalitzada. La referència sempre a les teories de Knapp, del diner estat, per tant, del cartelisme, les finances funcionals de Lerner, parlen de Minsky, parlen de Goodley, però tenen molt poques referències marxistes. De fet, molts dels seus plantejaments, com assenyalaré, estan a Kalesky, a la despesa deficitària de Kalesky, i en canvi pràcticament no el mencionen. O Randall Barall, només fins a l'any 20, en un article de l'any passat, situa en aquesta seqüència de quins són els seus antecessors, situa per primer cop a Marx. Malgrat que Randall Barall és possiblement de tot el conjunt d'autors, diguem, de la teoria monetària moderna, que, en quan cita algun aspecte de Marx. I, per tant, en el seu llibre, en el manual que deia abans el Joan Lluís del 2015, n'hi ha alguna referència al diner, al concepte de diner de Marx, a la DMD prima. Per tant, sí que és, però, sí, però diria més menor. I com a referència general, doncs està habitualment atent. No? Des del punt de vista de, tant del que seria aquests plantejaments, la de finances funcionals de Lerner, bàsicament
N'hi ha una idea que Lerner planteja davant de les finances sanejades, que era, diguem, la proposta teòrica que en aquells moments prescrivien la major part d'economistes, dels economistes no clàssics, i ell el que planteja és que la valoració de les finances no s'ha de fer en termes de conceptes de moralitat, de lo que està bé o està malament, sinó dels seus resultats. I, per tant, planteja que en una economia on pugui haver-hi un excés de capacitat productiva, doncs la funció del sector públic, donat que el mercat no és capaç d'aconseguir aquesta plena ocupació, doncs ha d'actuar a través d'una despesa deficitària per assolir la plena ocupació. Però també planteja Lerner que l'altre gran problema de l'economia és la inflació i, per tant, amb una figura que hi fa d'una economia que funciona com un cotxe sense volant, doncs el sector públic el que ha de guiar aquest vehicle de forma que es mogui entre els dos problemes oposats, la inflació i l'ocupació. Entenent, i aquí trobem un concepte, que la inflació no és un problema monetari, sinó és un problema de despesa. I, per tant, un nivell de despesa que arribi a superar el nivell de plena ocupació acabaria redundant en inflació i en nivells que estiguin per sota, doncs acabarien redundant en atur. I aquí, com deia molt bé el Josep Lluís, doncs el que planteja és que la funció del sector públic és saber escollir en cada moment doncs quin és el principal problema i quina, on ha de situar l'economia, no? Tinguent en compte aquests dos aspectes. En aquest aspecte, Kalesky, que també parla en els seus dos articles, del 43 i el 44, el de la plena ocupació i després el dels tres camins cap a la plena ocupació. Doncs Kalesky el que assenyala, i això és un element que val la pena que ho presentem aquí perquè després ho recuperarem, és que quan ell parla de les finances sanejades, ho planteja dins del marc ideològic del capitalisme i del funcionament del sistema capitalista. I ell situa, o assenyala de forma correcta, que en una economia que les finances estan sanejades, vol dir que el sector públic no té capacitat de poder reactivar l'economia. I, per tant, tota reactivació de l'economia es cedeix a la iniciativa del sector privat. I, per tant, cal confiar en el sector privat. Aleshores, el que indica és que si el sector públic comença a experimentar i a ser conscient del paper que pot jugar a l'hora de reactivar l'economia, el paper de la confiança del sector privat desapareix. La societat ja no necessita de la iniciativa privada i, per tant, això és un dels arguments que hi situa per al qual són tan hòstils els sectors capitalistes a la iniciativa del sector privat, perquè perden la seva capacitat d'influència a l'economia, perquè ja no és rellevant la confiança en la seva actuació, donat que pot ser substituïda. Aquest és un aspecte interessant que no té, per exemple, Lerner, i que diferència, que després veurem les crítiques marxistes, en què l'excessiva centrar-se en les finances funcionals i de la teoria monetària moderna fa que no tinguin una visió de l'economia capitalista i de les relacions de poder i relacions socials que es produeixen entre capital i treball, no? Els altres dos arguments que són precedents són els conceptes d'inestabilitat financera de Minsky i la idea dels saldos financers sectorials de Goodley. Aquí, una idea que, com deia el Josep Lluís i que ens comenta molt bé, quan el Josep Lluís feia la referència a l'Stephanie Kilton que en moltes ocasions dèficits, superàvits públics eren antecedents de crisi econòmica, que l'argument segons els saldos financers és que en una economia tancada, i els Estats Units és relativament tancada, cada que sigui oberta, els dèficits públics i els dèficits privats se contraposen. És a dir, el saldo privat i el públic es contraposen, no? Si estiguéssim en una economia oberta, introduiríem el saldo exterior. Però economies que són relativament tancades o no molt obertes, Estats Units, Japó, si el sector privat o si el sector públic superàvit,
necessàriament el sector privat vol dir que té un dèficit. I si té un dèficit vol dir que s'està invertint més que s'està estalviant. I, per tant, si hi ha més inversió que estalvi, vol dir que aquesta inversió s'ha de finançar. I com s'està finançant amb deute, tenim una, diguem, tenim la llavor de la crisi financera que es provoca per un excés de deute privat. I, per tant, l'anàlisi dels saldos financers ens mostra que el perill d'afavorir superàvits públics, això acaben creant crisis financeres a partir de l'accés d'inversió privat i dels problemes de deute que això pugui comportar. Finalment, encara que la despesa deficitària, com deia, no és un dels arguments que els autors de la teoria monetària moderna tinguin excessivament present, s'ha de dir que Kalesky, d'una forma, està al darrere de molt del pensament post-keynesià, i els de la teoria monetària moderna són diguem, post-keynesians. En aquest sentit, en el seu article, precisament, dels tres camins cap a la plena ocupació, el que mostra és la idea de que la necessitat de situacions que, com deia, d'una capacitat productiva no utilitzada, el paper del sector públic, la necessitat de que sigui despesa deficitària per incrementar l'activitat econòmica, es planteja el tema de si això generarà o no un increment del tipus d'interès, i aquí, connectant amb el que deia una mica el Josep Lluís, ell planteja que amb una política financera canviat, bancària adequada, es pot fer que el tipus d'interès es mantingui estabilitzat i, per tant, que no hi hagi efecte cardinal. Després ho tornem a veure. Quan assenyala si això generarà inflació, perquè si no hi ha increment del tipus d'interès, vol dir que no se substitueix l'activitat privada i, per tant, podria acabar de generar inflació. El seu joc, que això els de la teoria monetària moderna l'utilitzen, és que participant de que la inflació no és un aspecte monetari, sinó que té a veure amb l'excés de despesa, però amb un gir que és interessant. Un excés de despesa sobre l'oferta en un món industrial pot tindre un cert efecte sobre augment de preus, però fàcilment s'acorregeix perquè l'oferta creix perquè s'augmenta la producció. Per tant, només un excés de demanda podria tindre un efecte inflacionari consistent si estiguéssim en un món de no industrial on estiguéssim amb béns produïts i que no hi hagués la capacitat d'incrementar la seva producció. No? És a dir, en el món de la venda de quadres, doncs un excés de demanda de quadres de Picasso, això clarament té un efecte inflacionista sobre els preus dels quadres de Picasso. Però en el món de la indústria això no ho té de forma permanent. Excepte que aquest excés de demanda tingui una limitació en la quantitat de mà d'obra i de maquinària o d'equips no? que estiguin utilitzats. Per tant, la inflació apareix no tant perquè sigui simplement un excés de demanda, sinó perquè aquest excés de demanda ja topa amb una limitació de la mà d'obra i equips instal·lats. Precisament, n'hi ha molts treballs de la teoria monetària, el Randall Bray en té un, com amb un altres autors, com finançar el Green New Deal, on senyala com se podrien anar traient recursos humans i recursos materials de diversos sectors i que podrien incrementar la productivitat en el sector del New Green Deal i, per tant, no tindria efectes d'inflació. I, finalment, l'aspecte que preocupa Kalesky és la sostenibilitat del deute. Aquí, Kalesky ja intueix el que es coneix com el teorema de la sostenibilitat del deute, i és que si el tipus d'interès és inferior al tipus de creixement de l'economia, això no permetria que el deute es mantingués, diríem, de forma sostenible. Aquest teorema avui es coneix ell ho vincula al pagament d'interessos, sinó que es coneix com la relació entre el deute i el PIB, i sabem que la relació deute-PIB pot disminuir sense necessitat que hi hagin superàvits primaris, sempre i quan la diferència entre el tipus d'interès i la tassa de creixement sigui suficientment gran com per compensar inclús l'existència d'un dèficit primari. No?
pràctica, amb molts treballs empírics, mostren com diverses economies són capaces de històricament reduir la seva ràtio de deute respecte al PIB degut a que precisament la tassa de creixement de les economies ha superat el tipus d'interès. Com deia, i entrant ja en la part, diguem, gruixuda que parlantejàvem, algunes coses ja estan bé, sobre les crítiques a la teoria monetària moderna, jo he volgut no situar només en crítiques, sinó en coincidències i crítiques. I això per dos motius. Un, perquè, òbviament, la teoria monetària moderna es mou en l'espai de les escoles post-keynesianes, i encara que sigui com un col·lectiu singular i cohesionat, comparteix molt dels plantejaments. Però, per altra part, i això ho deia també el Josep Lluís, hi ha una, és a dir, quan entres a la literatura de la teoria monetària moderna, hi ha una elevada indecibilitat entre els diversos autors. I, per tant, les crítiques entre postkeynesians de la TMB i postkeynesians no de la TMB tenen un nivell, diguem, elevat de no sols d'una crítica teòrica, sinó d'uns arguments, no?, desqualificadors d'uns i dels altres. No? I això no sols dins els propis autors. Justament, en un article del 2020, un dels últims publicat per un autor que és favorable a la teoria monetària moderna, comença l'article parlant de les crítiques i desqualifica a personatges o a autors com el Thomas Powell, el Parges, el Sekadizia, el Rochon, el Bernengo, és a dir, postkeynesians d'un nivell, com persones que analitzen la teoria monetària i la critiquen perquè desconeixen, perquè tenen ignorància de la teoria, perquè estan desinformats. És a dir, arriba un nivell a la crítica que entra en qüestions, diguem, personals quan estem parlant de persones que probablement tenen un coneixement real dels plantejaments elevats. En qualsevol cas, diguem, l'argument monetari postkeynesià i la teoria monetària és el diner endogen, això deixen el Mosler, seria un dels diguem, dos característics de la teoria monetària, com el Lavoie és un crític diguem, amigable en aquest sentit. No? I quina és la teoria del diner endogen? És que la major part del diner que el genera la banca, en la concessió de crèdits, i per tant l'oferta de diners endogen al sistema financer, que en la concessió de crèdits es creen els dipòsits i no a l'inrevés, i per tant els bancs no necessiten de dipòsits per a otorgar els crèdits, i que la concessió de crèdits bancaris depèn de la solvència dels clients, no de la disponibilitat de reserves. Aquesta visió és postkeynesiana, que la TMB adopta, també s'ha de dir que és la que s'està obrint camí, inclús dins de sectors convencionals de l'economia. En l'any 2014, autors del Banc d'Anglaterra, en un article que van publicar autors que el Maclean i altres, doncs, sota el títol de creació de diner en l'economia moderna, doncs, s'acollien a la visió de la teoria del diner endogen. I aquesta visió, en alguns bancs centrals, comença a fer, diguem, a tindre el Banc d'Austràlia, la Reserva, el Banc de la Reserva d'Austràlia també l'està adoptant, és a dir, que sobretot en el món anglosaxó aquesta idea del diner endogen comença a també fer forat dins de la teoria econòmica. En el plantejament de la teoria monetària moderna, un element central precisament és el concepte d'economia sobirana, on el que plantegen és que una economia sobirana és aquell el govern sobirà, no? Crea la pròpia moneda i, per tant, té el poder de determinar quin és el diner comptable i que, per tant, és el que utilitzarà en la seva comptabilitat oficial, d'emetre, com deia, la moneda corresponent al seu diner comptable, a imposar les obligacions tributàries en termes del seu diner comptable, que és el que el faria acceptable, i, per tant, poder efectuar els pagaments a les despeses en la moneda emesa. A més, i aquí n'hi ha, és una font de crítica important, en aquest concepte d'economia sobirana, els autors de la teoria monetària moderna tendeixen a consolidar
l'actuació del govern i del Banc Central, en la qual cosa això, diríem, des del punt de vista del que seria un exercici teòric, pot ser molt acceptable, ens dona el que podríem dir els fets estilitzats de la política monetària i fiscal, però quan volem fer propostes de política, diguem, a la pràctica, doncs topa amb la realitat de que això no existeix pràcticament en cap economia, perquè en la major part de les economies capitalistes avançades l'actuació del Banc Central i del govern està diferenciada i, a més, el Banc Central en la major part d'aquestes economies, per exemple, Canadà, té una certa potestat, no pot accedir a comprar deute del govern, sinó que té que anar al mercat secundari. Com deia, aquesta visió té les diverses implicacions, moltes d'elles les ha assenyalat a Josep Lluís, va? I per tant no insistiré. Aleshores vol dir que el govern pot emetre la seva moneda sense necessitat de finançar-la amb impostos o emissió del deute, no té que finançar la seva despesa, que segons ell no es pot quedar sense moneda, els impostos, com deia Josep Lluís, són més un instrument de finançament, el deute públic actua més com un instrument de política monetària, i aquest és un element important de que la frontera entre la política monetària i fiscal és molt més difusa. Això ja està, per exemple, Victoria Chic, una postkeynesiana important, doncs ja ho havia assenyalat, i que el govern, a l'emetre la deute en la seva pròpia moneda, pot escollir el tipus d'interès del deute. I ja per acabar, davant d'això, les controvèrsies que l'he centrat en quatre àmbits. Primer, aquesta idea dels resultats que depenen de la consolidació. Hi ha una idea interessant, que a més el treball de la teoria monetària moderna ha sigut molt minuciós a l'hora de detallar tots els passos que es fa entre els governs, els bancs centrals, molt centrat als Estats Units, però ha fet un treball molt minuciós de comptabilització, de seguir tots i cada una de les passes. I, per exemple, una de les seqüències que ell assenyala, en termes, diríem, quan el govern i el banc central estiguessin consolidats, seria que si el govern ha de fer despesa deficitària, el que faria és transferir, diríem, una anotació a la seva compte en el Banc Central. Podríem pensar inclús que si el Banc Central pot comprar-li deute directament, podria comprar deute, per tant, el Banc Central tindria un deute del govern i a la vegada tindria un dipòsit. Quan el govern ha d'assumir despesa, per exemple, pagar funcionaris, el que faria és que transferiria una anotació de la seva compte en el Banc Central al compte que tindria el funcionari, els servidors públics, en els seus bancs respectius. Per tant, això voldria dir que els bancs respectius, bancs comercials, incrementarien les seves reserves. I aquestes reserves, a l'incrementar-se les seves reserves, es produiria la paradoxa que els bancs comercials tenen un excés de reserves que voldrien despendre's perquè, en principi, no els donaria cap tipus de rendiment. En el moment que es volen anar a l'interbancari a vendre les seves reserves, això faria que en el mercat interbancari, que és on es determina el tipus d'interès de l'economia, faria que el tipus d'interès de la política del Banc Central tingués una tensió a la baixa i, per tant, una despesa deficitària, abans d'incrementar el tipus d'interès, genera una pressió al tipus d'interès a la baixa. Cosa que el propi Lavoie reconeix en alguns articles que se n'adona a partir dels treballs de la teoria monetària moderna i que inicialment els havia despreciat i que a mesura que els va considerant veu que tenen raó. I en aquest aspecte, què és el que ha de fer el Banc Central que vol mantenir estable el seu tipus d'interès? Com hi ha una pressió a la baixa del tipus d'interès de política del Banc Central, el Banc Central té que actuar per mantenir el tipus d'interès. I al fer-ho el que fa és una operació de mercat obert, en la qual utilitza els bonus públics per fer política monetària. I aquí ve l'argument dels autors de la teoria monetària moderna que els bons públics són elements de la política monetària i no sols de la fiscal i que, per tant, aquesta frontera està ja difusa. I que, per tant, l'atenció no està en pujar el tipus d'interès, sinó que l'atenció, en realitat,
a la baixa. Això és cert quan estem parlant de la consolidació. El Lavoie ha mostrat que en el, si no es produeix la consolidació, la seqüència és diferent, però els resultats s'aproximen. I, per tant, un dels arguments de la teoria monetària, alguns eminents postkeynesians les accepten com a pròpies. La segona qüestió, i aquí crec que n'hi ha un element, és de que, i ho deia el Josep Lluís, en la literatura de la teoria monetària està plena de proposicions absolutes, com per exemple la de dir que els governs poden fer front a totes les seves despeses, perquè tenen capacitat de crear diner, i al cap d'uns moments acabar dient, però bueno, tenen que tenir en compte que pot acabar produint-se inflació. I això és un element de freqüent pugna entre autors, sobretot alguns que reclamen en aquest sentit un major nivell de precisió i de rigor. I, per tant, dins del món postkeynesià, el que planteja de que potser, des d'un punt de vista de lo que seria molt més rigorós parlar de que els governs tenen un major rang d'opcions de política fiscal que el que afirma la teoria convencional, però no posar-se en aquestes afirmacions tan absolutes que després tenen que ser desmentides de forma immediata, que per tant podrien socavar una mica el rigor del plantejament. També, en aquest sentit, hi ha unes certes incongruències lògiques que es plantegen dins dels plantejaments teòrics. Val? Per tant, per exemple, quan es planteja que el govern, la idea de que els impostos, per pagar impostos cal tenir diner públic, diner de l'Estat, i per tant que primer el sector públic ha de gastar perquè després la gent pugui pagar impostos, una de les incongruències és que gastar vol dir que ha de comprar. Per tant, si ha de comprar, vol dir que algú ha d'haver produït. I si abans de produir no n'hi ha diner, difícilment n'hi hauria la producció. I què succeeix en la realitat? De que, i això, per exemple, és la idea dels autors del circuit del diner, els sector privat, per produir, necessita endeutar-se, es crea el diner endogen, el sector facilita els béns i serveis que podria l'Estat després adquirir. I amb això acabo, i aquí connecta amb les crítiques més fortes des del punt de vista marxista, i és de que el plantejament en general de la teoria monetària moderna s'efectua amb una economia que resum les característiques de les economies capitalistes avançades, però que no considera tot el conjunt de característiques. I, per tant, i no considera bàsicament les relacions de poder que hi ha entre el capital i el treball, el paper que juga el diner com una relació social. I, per tant, és una anàlisi com extret de les realitats concretes. No? I, per tant, en aquest sentit, moltes de les, algunes de les propostes o afirmacions que fa la teoria monetària moderna des del sector, des de l'àmbit marxista, són fortament criticables, precisament per situar, i això em permeto connectar, per exemple, amb aspectes que Kalesky ja havia indicat, i és que quan Kalesky, en el seu article sobre la plena ocupació, el que assenyala és la contradicció de que en una economia que estaria en una situació de manca de capacitat, manca de demanda, una actuació pública beneficiaria el conjunt de la societat, també a les empreses, però, òbviament, les empreses saben que una intervenció pública vol dir donar-li molt més paper al sector públic, però en segon aspecte, i és que aconseguir la plena ocupació, això dona molt més poders als treballadors i les treballadores i major capacitat de negociació. I, per tant, a la capacitat de, en aquest sentit, siguin reacis a la plena ocupació. No com un defecte del capitalisme, sinó que la plena ocupació, que és el que planteja, és si és la manca de plena ocupació, si és una característica intrínseca del capitalisme que fa que això la societat, diríem, quan l'analitza la teoria monetària, diríem, obvia aquestes consideracions des del punt de vista de les relacions socials i de poder que es donen a les pròpies economies. I, per tant, amb això acabaria amb una frase que està en l'Esque 43, que, de fet, alguns dels autors, per exemple, el Doug Henwood, dit d'una altra forma, la planteja, i és que la idea de que el capitalisme, diríem, de plena ocupació
Seria desitjable, però representaria un canvi substancial en les seves institucions polítiques i socials i que per aconseguir-lo hauria d'incorporar una reforma fonamental. Si no és capaç d'arribar-hi, també caldria plantejar-nos si el sistema capitalista és un sistema obsolet. No? I tornaríem una mica amb la idea de les reformes i la revolució que està en moltes de les anàlisi i que la teoria monetària moderna sembla com que obvia, diguem, tota l'anàlisi existent sobre si el, diguem, el fet de que el capitalisme no sigui de plena ocupació no és tant una disfuncionalitat com és una característica que li dona la capacitat i el poder de negociació sobre els treballadors. Bé, fins aquí seria un resum, diríem, dels plantejaments i amb les diverses crítiques de la teoria monetària moderna i a partir d'aquí doncs, a el que considereu. Gràcies. Ara podríem començar el col·loqui. Jo assenyalaria dues coses aquí interessants. Una, el retorn sempre a Ada Pilerner i a Kalesky. Ahir, precisament, hi va haver una presentació de l'Antoni Espasa sobre el primer New Deal, no l'actual, sinó el primer New Deal. Jo crec que les reflexions sobre el que va suposar el New Deal i les seves limitacions, que a Europa van ser el Pla Marshall, per entendre'ns, serien importants de tenir en compte. I, sobretot, hem de tenir en compte a Kalesky. Kalesky és una mica l'autor que fa el pont, per mi, entre Keynes i Marx. És un autor que és marxista amb la seva anàlisi de classes, amb el paper dels salaris, el paper de tots aquells elements, i al mateix temps és keynesià respecte al paper del sector públic. Jo crec que aquestes serien les dues coses a assenyalar del tema. Sobretot assenyalar la importància d'aquest debat avui en dia. Ara estan dient alguns autors que està tornant la inflació. Jo crec que no està tornant la inflació, sinó que el que està tornant és la preocupació perquè no se segueixin una altra vegada les teories d'austeritat que es van produir en el 2008. Hi ha un element en contra de que se segueixin, que és que, per dir-ho en termes del Frank Knight, no estem en el cas de risc, sinó d'incertitud. És a dir, risc és el que significa en el capitalisme doncs, el moral hazard. La incertitud és la que ha provocat la pandèmia i que, per tant, davant d'una incertitud brutal com ha estat la pandèmia, hi ha d'haver una resposta. I aquesta resposta jo crec que és la que ens hauria de fer pensar a com analitzem el Next Generation i la política nord-americana. I, sobretot, jo crec que la política del Joe Biden és la interessant en aquest moment perquè, precisament, perquè en aquest moment no solament és la que té els autors més consolidats, perquè la majoria dels autors de la teoria monetària moderna són professors o consultors de les reserves federals americanes, sinó perquè té una capacitat d'influir sobre la societat el govern dels Estats Units que no té la Comissió i el Consell aquí a Europa. Jo, per meva, res més, dic que el debat aquest ha estat obert i que espero els comentaris dels vosaltres. Hi ha un comentari del Joan Miguel Ortiz que demano que intervingui. Bueno, jo he escrit això que en la... hi ha una concepció de la bioeconomia que és més que l'economia. O sigui, la matèria és més que l'economia, de capital i treball, perquè el capital té la tecnologia i el treball té la biologia. I llavors s'ha d'incorporar el treball i la biologia i el capital i la tecnologia no solament pel tema de la teoria del valor, sinó també pel tema de la teoria monetària que afecta que pensa en la productivitat, no pensa en el mercat. I llavors aquesta productivitat biotecnològica és la que és l'ecologia en la bioeconomia
i que afecta a la productivitat, a la destrucció ecològica, pues, lo que hem vist ara, la zoonosi, per culpa de la destrucció de la biodiversitat, la salut alimentària, per culpa de que els aliments perden qualitat, i bueno, el canvi climàtic, i bueno, tot, la destrucció de la natura, no? Les matèries primes i l'esgotament energètic. O sigui que tot això té a veure amb la productivitat i tot això té a veure amb la tecnologia i la biologia. I llavors, la teoria monetària moderna, que busca doncs, construir la productivitat, jo penso que ha de tindre un paper en això, no solament en la plena ocupació, en el treball, sinó que el treball no ha de servir per menjar al McDonald's, sinó que ha de servir també per tindre una casa, per poder fer una família, per poder fer una vida digna, no? Llavors hi ha una depauperació, no? No solament s'ha d'aconseguir la plena ocupació, sinó la renda bàsica, la renda suficient per viure, i això també és biològic, no? I per això també és ecològic. I llavors jo crec que la teoria monetària moderna ha de tindre en compte no només, evidentment que sí, però no només la plena ocupació, el treball, sinó la biologia i la tecnologia i les opcions tecnològiques del capital per tindre una ecologia sostenible. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha més qüestions, perquè el millor que plantegem les qüestions ara i després que intervinguin els ponents. Qui més vol intervenir? Jo, abans de fer cap crítica, volia més aviat fer una pregunta, perquè entre les dues intervencions s'ha deixat anar alguna idea que jo penso que són contradictòries entre si. Perquè d'un costat s'ha dit que la teoria monetària moderna pren la inflació com un límit, però després, més endavant, s'ha dit que la inflació no és un fenomen monetari, segons la teoria monetària moderna. Les dues coses alhora no poden ser. O una o l'altra. I en funció de si la teoria monetària moderna diu una cosa o l'altra, poden sorgir unes crítiques o unes altres. Aleshores, plantejo aquesta pregunta perquè realment no em queda clar, perquè els dos plantejaments són contradictoris entre si. Molt bé, quin, més preguntes? Vol intervenir algú més? Xavier, Manel, Laura, l'Anxon Rodríguez, li ha caigut la connexió. Bé. Si no hi ha més preguntes, passo la veu als ponents. Dic jo alguna cosa, hòstia, primer? Sí, o... sí, sí, sí. Bueno, després tu complementes. Jo complemento. Sí, però... A veure, el tema de que la inflació és un límit per la teoria monetària moderna i la inflació no és un fenomen monetari estrictament. El que dic que la inflació és un fenomen monetari és el que deia Milton Friedman. Milton Friedman va insistir moltíssimes vegades de que sempre que hi havia inflació era perquè el govern gastava massa i ficava diners, no perquè gastava massa, sinó perquè introduïa diners. Aleshores, la inflació és un senyal. La inflació és un senyal de que l'oferta no pot cobrir la demanda. I aleshores, en aquests moments, si tu continues fent una emissió de diners, aleshores sí que entres en un problema, perquè estàs generant una demanda agregada superior a l'oferta possible. I aleshores aquí ja has de buscar l'equilibri entre una cosa i l'altra. El tema de que la inflació és sempre un tema monetari, ho podem veure també en el cas de la inflació del 73, quan va arribar tota l'increment del cost del petroli, que va haver-hi un increment de costos
I el que s'estava assenyalant allà és que hi havia un increment de costos brutal, quan a més ara estem molt lligats al petroli, que ja ho sabem perquè ens arriba aquesta informació ara, però en el 73 encara més. Això porta a un increment de preus. I aquest increment de preus es poden fer diverses coses. Una de les coses és, evidentment, no emetre diners i aleshores el que fas és atenuar-lo. Però hi ha darrere una raó concreta, que és un increment de costos, no? És quan es parla de que la inflació no és un fenomen monetari, el que s'està parlant és d'això. Que sempre es pensa de que quan hi ha una hiperinflació, la hiperinflació està creada per a l'emissió de diners, quan el que hi ha normalment és prèviament tot un seguit, per una banda, de polítiques errònies o bé un desastre, que pot ser un desastre que ha vingut d'una guerra. Es pot veure la guerra de la Primera Guerra Mundial a Alemanya i tota la sèrie d'efectes que es van produir després. Aleshores, la hiperinflació, que té molts orígens, el que sí és alimentada és per l'emissió de diners. Això és cert, però té un origen que no és la emissió de diners. Quan es diu això, el que volem dir és, quan diem que no és un fenomen monetari, és això, que l'origen no és estrictament monetari. El que passa és que si continua és perquè l'alimentem. No sé si m'he pogut explicar una miqueta. Molt bé. Sí, m'ha quedat clar, bàsicament, que no és un fenomen estrictament monetari, sinó que és monetari i, a més, té altres causes associades. O, més ben dit, té altres causes i després la monetària. És a dir, hi ha una causa, que és que l'oferta doncs, no cobreix la demanda, o bé hi ha un... l'oferta no cobreix la demanda perquè hi ha hagut un desastre, que hi ha hagut un terratrèmol i s'ha enfonsat tot, no? I, aleshores, la demanda continua existint. I l'oferta no arriba. Tu el que fas, si fas una emissió de diners, doncs aleshores els productes aniràs amb carretilles com s'anava. La causa és monetària, l'alimenta i la segueix. Si no la segueix, doncs es poden fer altres coses, però l'origen no sempre és la emissió de diners d'un estat manirroto que vol. Però pot ser-ho també. Sí, pot ser-ho. Per això la teoria monetària moderna té aquest límit. I al moment que comença la inflació t'has de parar, perquè si no aleshores entraries en aquesta situació. Molt bé. Agustí? Sí, no, a veure, per puntualitzar un aspecte, ja que us preguntava el tema aquest de diner, no? del paper del diner. Clar, en la teoria monetària, que és la teoria keynesiana a partir de tant de Lerner com de Kalesky, la inflació no és monetària, sinó que és de demanda. Per què? Perquè quan s'emet diner, com entra a l'economia? A través de que hi hagi despesa. Si no n'hi ha despesa, aquest diner per si mateix no generarà increment de preus, no? Aleshores, ni d'activitat. Quina és la diferència? Com deia molt bé el Josep Lluís, la teoria quantitativa, els neoclàssics, el que sostenen és amb la idea de la neutralitat del diner, que el diner no té capacitat de generar activitat econòmica i, per tant, tot el que acaba fent és pujar en el preu. Això, amb una moneda metàl·lica, podria tindre un cert sentit, en el sentit de que si la gent agafa aquella moneda i el valor de l'or, n'hi ha molta més or, el preu de l'or baixarà i, per tant, se genera, diguem, en aquest sentit, una inflació. Però amb una moneda fiat, el fet que hi hagi més bitllets, mentre el seu valor ve donat perquè el govern el segueixi acceptant com per pagar impostos, no? I, per tant, en aquest sentit, l'única possibilitat que hi hagi inflació és perquè arribi un nivell de despesa tan elevat que, aleshores, com deia el Josep Lluís, no hi hagi més despesa que oferta. El que succeeix, que és el que jo deia abans, és que en un món no industrial, és a dir, en un món de recursos, de productes no, que no es poden renovar, no, que no es poden construir, allò, com deien, vull dir, és un món molt, molt reduït. Les pintures del Picasso, les escultures del Mallol, no, l'arquitectura de... Però inclús de les persones mortes, no, diguem, no es poden reproduir més. Aleshores sí que, com l'oferta està fixa, tot increment de demanda t'acabaria portant a un increment de preus. Però en la indústria, com hi ha possibilitat de produir de nou,
inclús un increment de despesa no tindria que portar-te a inflació, excepte, i aquí és on tant la teoria monetària agafen i utilitzen el mateix esquema de Kalesky, que comenci a haver-hi escassetat de mà d'obra i de maquinària o d'equips. Per tant, la inflació de demanda és una inflació perquè no hi ha estructura productiva que se pugui renovar. I per exemple, el Randall Bray, per justificar com es pot pagar el New Green Deal, fa tot un exercici de com retirar recursos, és a dir, si jo retiro un enginyer d'un lloc, ja el poso en un altre lloc. No? I aquí també connecta una mica amb tot el del treball productiu i improductiu de Marx. És a dir, la societat té capacitat de poder gestionar. No? És important. Ara, quan parlem d'inflació, és veritat que n'hi ha diverses causes. Per exemple, en Espanya, en els anys 80, es parlava molt d'una inflació com a lluita de rendes, és a dir, que els propis sectors empresarials intentaven pujar preus per apropiar-se una part de la renda. No? Clar, aquesta, en aquests moments, podríem pensar que, per exemple, alguns sectors industrials que han patit la pandèmia, en comptes de baixar preus per guanyar demanda, el que fan és la poca demanda que van tinguent, com no li van gravant més preus. O d'oferta, com el que està succeint amb els xips, que hi ha una limitació important de producció de xips, i això està fent doncs que hi hagi una pugna. I el que sí que és veritat, i aquí jo crec que és una de les coses que nosaltres hauríem de ser capaços, que tant la teoria monetària moderna com molts plantejaments post-keynesians o keynesians en general, veiem la demanda i la relació entre demanda i oferta com una relació molt fluida. És a dir, que quan augmenta la demanda, la resposta de l'oferta és immediata. Però quan hem patit una crisi important, com pot ser la de l'actual, com podria ser la del 2008, molta de la infraestructura que està inutilitzada no es pot utilitzar de forma immediata, perquè retornar a posar en marxa una empresa, no?, o una fàbrica té uns costos elevats des del punt de vista no sols de recursos, sinó sobretot de temps, és a dir, tornar a iniciar. I aquí sí que poden haver-hi desajustos temporals importants, que moltes vegades la teoria econòmica ho plantegem en un món com si el temps no fos important. No? Si tenim en compte el temps, doncs si produir determinat producte triga 6 mesos, però sí que ens podem trobar en desajustos en el moment. Però això, i precisament la teoria monetària moderna, el que diu, i aquí jo crec que no n'hi ha contradicció, el que diu és que no és monetària, que no és, la inflació no és monetària, és un tema de despesa. I per acabar, primer, quan parlem d'inflació, tenim tendència a parlar d'hiperinflacions. Weimar, Zimbabue, Venezuela. Però clar, això són 3 casos puntuals i molt importants, amb greus conseqüències, però no és la generalització. Però els 2, Weimar, per exemple, hi ha alguns estudis que posen que no va ser l'emissió de diner el que va provocar la inflació, sinó que la inflació té raons estructurals, sobretot les dificultats de pagar i la desestructuració que es fa per pagar els càstigs, no?, de la Primera Guerra Mundial, i que el que succeeix és que fruit de l'emissió de diner ve després, no ve abans. És a dir, fruit que es produeix ja comença a tindre que emetre més diner. No? Aquí n'hi ha alguns estudis. Entre més per veure-ho, i també hauríem de saber doncs com, què va passar a Zimbabue, perquè a Zimbabue bàsicament ens guiem de 2 blocs d'ostracistes o de gent tipus allò monetaristes que ens la posen, però si no sabem l'anàlisi concret del que ha succeït, i per exemple el cas de Venezuela, probablement no se pot explicar la inflació sense tota els càstigs, no?, d'Estats Units davant dels seus processos de producció, i per tant també aquí que hauria de... Sí, escolteu, jo ara volia plantejar, Antoni, que volia contestar, encara que sigui mínimament, a Juan Miguel. A veure, el tema, estic completament d'acord en el que has comentat, el tema ecològic. La posició de la teoria moderna quan parla d'ecologia és en el que la creació dels llocs de feina han de ser llocs de feina que no siguin generadors de contaminació, que no siguin contaminants. El que passa és que jo m'ho veig una miqueta, i això és molt a nivell personal i fins i tot una reflexió de preparant aquestes notes. No?
Jo m'ho veig en el sentit que la teoria monetària moderna permet superar un límit fals, que era el límit, que és el límit del dèficit. I aleshores centrar-nos en els límits reals de l'economia, que és els límits que té de producció, que com deia Agustí, doncs que hi ha una infraestructura per reconstruir i que hi ha uns temps i que aleshores tot això s'ha de tenir en compte. I aleshores la teoria monetària moderna serveix per això, no? Per superar aquests límits. I aleshores el que s'ha de fer és enfocar tot això per veure, no sé si parlar de transició, perquè jo estic una mica en la sensació de que transició fins i tot no ho podrem fer, però ens estem sortint del tema, però jo crec que la situació del col·lapse és, pot ser dintre de 10 anys o dintre de 15 o dintre de 3, però que el col·lapse ho tenim bastant garantit, no? I aleshores, què és el que s'ha de fer? Doncs hem d'utilitzar la teoria monetària moderna per no tenir els límits falsos, els límits del dèficit que no són reals, no? Tot això tenint en compte també que, evidentment, estem en una estructura capitalista i que vol portar les coses per altres camins. Però jo crec que és això, és a dir, que ens pot servir per superar els límits falsos i portar la feina que hauríem de fer, sigui aquesta quina sigui, de decreixement, ens pot ajudar a fer-la d'una manera més còmoda que si no l'apliquem. Bé, jo volia fer una última intervenció per part meva amb dues coses. Una, la recent recuperació del paper de l'Estat. Per exemple, estic pensant en Maria Àngel Mazzucato, que està al Consell d'Administració de l'Enel i, per tant, és copropietària d'Endesa, per cert, i que defensa el paper públic de l'Estat, el paper del sector públic. Però, sobretot, voldria contraposar, a veure si em podeu explicar, entre els dos, la teoria heroica del Mario Draghi, de que whatever it takes, i per tant de la facilitació quantitativa, quantitative easing, i la teoria monetària moderna, perquè jo crec que és la contradicció que en aquest moment. La teoria, el quantitative easing, el que dona és més poder al sector privat financer, que acabava de passar una crisi terrible, i al donar-li més poder transforma en més sistèmiques les institucions financeres que queden i, per tant, augmenten el risc. I, en canvi, la visió de l'altre cantó està més basada en la recuperació de la productivitat. Em sembla que aquestes dues teories es contraposen per aquí, per aquesta línia. Jo he parlat abans de la flexibilitat quantitativa. Si vols, comença tu, Agustí. Val, doncs començo jo. Començo jo per les dues, ho tinc obert, no? Per les dues qüestions. A veure, una de les coses que planteja la teoria monetària moderna és precisament la major efectivitat de la política fiscal respecte a la política monetària. I això, diguem, amb el tema, això engegaria amb el de la Mazzucato, és a dir, el paper del sector públic, no?, a l'hora de dirigir l'economia, el paper que juga el sector públic. Després, un altre aspecte que jo crec que aquí és important, que possiblement la teoria monetària moderna no ho té tant en compte i la Mazzucato sí. Clar, nosaltres encara, quan veiem el sector públic, estem, jo crec, molt presoners de la visió keynesiana de Keynes, no? I de Kalesky, no? I de Lerner. És a dir, dels autors dels anys 40, que representen un trencament respecte al plantejament econòmic del moment, i que el sector públic el veuen bàsicament com un sector públic que és capaç de dinamitzar l'economia en una situació de greu crisi econòmica que ve dels del 29 i, per tant, amb una manca de demanda de despesa pública. Que Kalesky ja és una mica més avançat que la resta, perquè quan Kalesky parla en els dos articles, el de la plena ocupació i els aspectes polítics de la plena ocupació i el Three Ways to Full Employment, el que diu és que el sector públic gasta
en aquells sectors que el sector privat no intervé i posa entre parèntesis salut, educació. Per tant, ja Kalesky està dibuixant un sector públic, un estat del benestar, on n'hi ha unes parts de l'estat del benestar que no estan en disputa entre sector públic i sector privat. Diguem, no estan en disputa en termes de consens general. Això no vol dir que no hi hagi intencions per intentar reprivatitzar. Però clar, el sector públic actual, és a dir, l'estat del benestar actual, és un estat del benestar en el qual el sector públic juga un paper que va més enllà de simplement dinamitzar l'economia i de corregir les mancances de despesa pública. No? I, per tant, la Mazzucato senyala tot aquest paper que té fonamental el sector públic a l'hora d'iniciar investigacions, R+D, explica com bona part de les recerques que s'han produït són gràcies al paper del sector públic, i crec que el paradigma és la pandèmia. És a dir, no tindríem vacunes avui si el sector públic no hagués estat vinculat i implicat des del començament, no sols en finançament, sinó posant-hi molts recursos de centres públics, no? Per aconseguir el que el mercat triga 10 anys, a aconseguir-lo en un termini molt, molt més reduït. I, per tant, aquest jo crec que és un aspecte i que crec que s'hauria de treballar molt més el de pensar les polítiques públiques en un context d'un estat del benestar on el sector públic juga un paper que no és simplement el d'estabilitzar l'economia. No? I amb el tema de la teoria monetària i del quantitativity easing, jo crec que aquí hi ha, abans d'això, una cosa connectant amb el de la inflació d'abans. Que, fixeu-vos, la quantitativity easing, les mesures no convencionals de política monetària, el que estan mostrant és que en les principals economies capitalistes avançades, l'increment de diner en termes de reserves bancàries ha estat extraordinari. No? No, els increments dels balanços dels bancs centrals són ingents i, en canvi, no hem tingut problemes d'inflació, sinó més aviat situacions de deflació, que mostra que aquell diner, si no es traslada a l'activitat privada o a l'activitat productiva, diríem, no? Millor que privada, a l'activitat productiva, aquest diner no té cap impacte sobre el nivell de preus. I per què no se traslada a l'activitat productiva? No se traslada a l'activitat productiva perquè, i aquí tindríem que tornar a Kalesky, la inversió no depèn del tipus d'interès. La inversió depèn de les expectatives de beneficis. I si els sectors privats no tenen expectatives de beneficis, ja es pot baixar el tipus d'interès, i de fet entrem en la trampa de liquiditat, que això no fa que la política monetària sigui eficient i eficaç. I d'aquí que sigui necessari fer política fiscal, que és l'argument de la teoria monetària, és a dir, fem política fiscal. Que, si, aleshores, per fer política fiscal, aquí ens posem en el marc de la teoria monetària, o inclús ens posem en el marc de la teoria post-keynesiana del dèficit, la monetària diria que no necessita finançament ni a través de deute, que ho podria fer emetent diner. En definitiva, el que estaria dient és que aniríem a un crèdit directe del Banc Central, i en la teoria post-keynesiana el que estaríem dient és que el Banc Central i el govern no estan consolidats, i per tant el Banc Central podria anar al mercat primari i comprar-li la deuta de l'Estat. Clar, si li comprés la deuta de l'Estat en el mercat primari, el joc per als bancs seria nul, perquè no fan d'intermediaris. És a dir, el mercat secundari, en el fons, el que està fent és que els bancs comercials estiguin adquirint un deute públic que després tenen la seguretat que els comprarà el Banc Central. I aquí tenen el negoci, diríem, que és la diferència de tipus d'interès o de preus de bons que estiguin comprant. Que en un món en el qual el Banc Central, perquè al cap i a la fi, el que sí que s'ha vist és que el Banc Central, comprant deute, sigui en el mercat secundari, aconsegueix baixar els tipus d'interès. Per tant, fa que la sostenibilitat del deute públic sigui elevada, perquè el tipus d'interès, si és zero, amb poc que creixi l'economia, la càrrega financera ens disminuirà. I, per altra part, garanteix que hi ha algú que cobrirà el sector públic.
si féssim una, segons la teoria monetària, el que diria, o també els post-keynesians, és que tot això es podria fer sense necessitat d'anar al mercat secundari. Ara dit això, també s'ha vist que si el Banc Central no anessin a comprar deute públic, la situació al mercat no és capaç d'autoregenerar l'economia. No? I el que hem vist és que en situacions en aquestes situacions el que tinguem aquestes restriccions, i aquí és una de les idees de la teoria monetària que no hem dit ni el Joan Lluís ni jo, però que ells assenyalen, és a dir, ells el que assenyalen és que al final totes aquestes regles no són regles naturals, són regles autoimposades. I per tant, aquesta autoimposició de regles obeeixen a criteris no necessàriament científics des del punt de vista de teoria, sinó ideològics, per donar control del sector privat sobre el sector públic, que no perdre, i dos, per obtenir un negoci en aquest procés. Però si traguéssim aquestes mesures autoimposades, podríem tenir una... Véssim pogut anar molt més ràpids en el procés, i com estem veient, alguns dels problemes que se deriven, és a dir, aquest problema de que una emissió molt elevada de deute públic en els contextos de greu crisi econòmica, això acabaria amb inflació, doncs no acaba, i per tant és igual que sigui una emissió primària que en el mercat secundari, perquè l'emissió s'està fent. És a dir, el Next Generation el que està fent és reconèixer que es pot, a través de política fiscal i despesa deficitària, incrementar la despesa. Molt bé. Hi ha alguna altra intervenció? Sí, jo molt breument. Tampoc... Digues, Manuel, digues. Vale. No, res. Que m'agradaria felicitar als ponents perquè m'ha agradat molt les intervencions que han fet. I respecte al tema de la inflació, que no vull allargar més el debat perquè sé que dona per a molt, però jo crec que lluny de ser dos idees contraposades, que és el que ha comentat el company en el primer torn de preguntes, és que jo crec que la inflació és un element que evidencia justament el paper de l'Estat abans i ara. Què vull dir amb això? Que abans, o d'una manera clàssica, no, es parla de que la inflació moltes vegades ve de que és com un senyal, com ha dit el Josep Lluís, crec, que és que l'oferta no pot cobrir la demanda. Però realment, avui en dia, que els estats no tenen sobirania monetària, poden incidir en l'economia, per exemple, en marc regulatori. Un clar exemple que podria ser paradigmàtic és, per exemple, el sector immobiliari. Tu pots frenar, per exemple, la inflació de preus en aquest sector que arrastra molt en l'àmbit econòmic, per exemple, en política fiscal. I ja provocaries una davallada d'aquesta inflació. I amb això el que vull dir és que crec que la inflació pot ser a principis del segle XX, en la consolidació dels estats-nació, no? més clàssics, pot ser tenir un pes tan important en la economia, i per això Friedman tenia aquesta obsessió d'abolir l'estat pràcticament, però avui en dia això jo crec que ja no se sosté, perquè els estats, al estar molt més desenvolupats jurídicament com a institucions, tenen altres eines d'intervenció en l'economia, crec que més influents i que no tenen res a veure amb aspectes monetaris. Molt bé. Xavier. Xavier, sí. Hola. Dos coses. Primer, molt ràpidament, felicitats als ponents. Disculpes perquè he tingut un problema tècnic que m'ha impedit, que inclús m'han hagut d'avisar que tenia un problema tècnic. Jo, volia buscar amb la conferència d'avui, que ha sigut interessantíssima, un marc de referència per a la gestió macroeconòmica en una situació que se'n va cap al col·lapse, com diu el Josep Lluís, ja ho ha dit, per un tema de medi ambient, per un tema de canvi climàtic, etc. I una situació en la qual doncs, es parla o bé de decreixement o bé d'una imposició sobre el carboni, que al final també seria un derivaria un decreixement, però que en principi és un procés que està una mica orfe d'esquemes teòrics per afrontar-lo d'una manera que permeti el manteniment de l'estat del benestar i permeti evitar una cohesió social. No? És possible que us hàgiu referit a aquest tema al moment que hi ha hagut de tenia dificultats tècniques,
escoltar-vos, però si teniu alguna idea, m'agradaria almenys alguna insinuació per poder-ho seguir jo i treballar en el futur amb vosaltres mateixos. Gràcies. A veure, no sé si és en el moment que he explicat el tema, he intentat explicar, vaja. El tema de la teoria monetària moderna i el problema ecològic, no sé si és en el moment que has tingut el problema tècnic. Perquè jo el que he dit molt modestament, que no és, és que la teoria monetària moderna ens pot ajudar en el sentit de que elimina dèficits, elimina límits falsos. Que aleshores podem arribar a una situació de treballar millor amb l'economia que tenim. El problema que hi ha, i jo, que jo no tinc la solució ni he llegit, és que un sistema, una economia que entri en decreixement, la governabilitat, jo realment no arribo a tenir elements. Sí que, i a veure, estic ara, si seguim, per exemple, no recordaré l'autor perquè no ho tenia, a veure, el tema estaria, a banda del que hem dit de la teoria monetària moderna, d'incrementar la democràcia dintre de l'economia, com, per exemple, introduint, en el moment ara que s'està introduint totes les energies renovables, que aquestes energies renovables no estiguessin en mans dels grans monopolis extractivistes, sinó que estiguessin en mans de cooperatives que també són empreses, és a dir, tampoc ens hem d'enganyar, és a dir, però que estiguessin més en mans de persones que s'acostumessin a treballar entre ells i a prendre decisions i a... Amb quin objectiu? Doncs fan l'objectiu de que finalment, quan arribi una situació de col·lapse, una situació de declivi, que possiblement el col·lapse serà lent i tal, una situació de declivi, estiguem nosaltres acostumats a prendre decisions i poguéssim adoptar solucions a banda d'aquests monopolis. Aquesta idea no és meva, eh? Aquesta idea, el que passa és que estic intentant recordar, perquè és d'un gran ecòleg, és d'un gran filòsof, però nostre, però no ho recordo. Ja us ho enviaré en tot cas, perquè hi ha un llibre que és... El llibre sí que el títol, segur que vosaltres recordeu, és Les cenizes de Prometeo, que és del... Joaquim Sempere. Joaquim Sempere és la primera persona que jo l'he sentit parlar d'això, i després quan el Jorge Rietzman, que és un altre ecòleg i una altra persona que es dedica a treballar el tema del decreixement, quan parla d'aquesta idea, se l'atribueix també al Quim Sempere. Per tant, deixem aquí perquè jo se l'he sentit i ja l'estic reproduint perquè ho va dir ell. Jo crec que són les idees que podem tenir entre mans per poder intentar treballar dintre d'aquesta situació, que realment pot ser molt complexa, no? Perquè si no estem acostumats, és a dir, si continuen manant els monopolis, doncs ja sabem el que extractivistes, doncs ja sabem el que passarà. Hi haurà el declivi, hi haurà una redistribució de la renda que vés a saber com acabarà. Bueno, fins aquí arribo. Molt bé. Bueno, jo crec que arribem tots fins aquí. Em sembla, Agustí, no sé si tens alguna última paraula. Bueno, sí. No, només molt, molt breu, amb el que estàveu dient, que jo crec que és el tema un dels temes fonamentals, la teoria monetària, com bona part tant de la post-keynesiana com de la teoria marxista, excepte alguns autors, que té, vull dir, que el Foster, vull dir que n'hi ha un autor, però en general el tema de mediambiental no està encarat de forma, diguem, decidida, no? I els plantejaments de New Green Deal, en el fons, són plantejaments de reverdejar l'economia, que des del punt de vista d'impacte és important i, per tant, no són menors, però no deixen de seguir plantejant un cert creixement, no? I aleshores, la teoria monetària moderna no aborda aspectes de distribució, que, com deia el Joan Lluís, doncs és necessari, és a dir, per començar a créixer, però en un context d'una abundància com la que tenim, podem redistribuint o distribuint, podem seguir mantinguent un nivell de prosperitat general sense necessitat de créixer tots, no? I això no l'aborda, ni tampoc aborda temes de creixement. Jo suposo que el coneixeu, el Tim Jackson, el llibre sobre de prosperitat sense creixement, que són els camins que
Val. Bé, escolteu, doncs moltes gràcies. Us recordo que precisament a la Societat Catalana d'Economia funciona ja un grup dedicat als temes d'ecologia econòmica i polítiques medioambientals. Recomano que també treballeu en relació amb aquest grup. Jo, per la meva banda, agrair als dos ponents que han fet unes intervencions magnífiques i als altres membres del grup que han participat activament. Gràcies per tota la feina i recordar el programa que he esbossat i que demano que em dongueu idees d'exactament com desenvolupar-lo a partir de setembre. Teniu la llista aquesta de temes i mireu a veure de quina manera ens podem fer càrrecs de les ponències i dels treballs que jo aconsello que fem. Per mi, res més i moltes gràcies. I gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per la connexió. Molt bona tarda.